Ha arribat al programa que no sabíeu que necessitàveu. Benvinguts a Equip Hilbert. Un dia més per aquí, i avui aquí tenim entre nosaltres... Doncs avui ens acompanyen Mary Lancis i Maria Pérez, o com ens agrada dir-los aquí a The Twenties, les Marys. Les Marys. Presentadores del nou i potent programa d'aquesta casa, Bloody Marys, on us donaran dosis de safareig cada setmana. Benvingudes, noies. Hola, què tal? Hola. Ens agrada estar aquí, eh? Sí, molt, molt. Nosaltres Bueno, ens quedem aquí. Maria, tu repeteixes? Sí, estic Mary? molt nerviosa, a veure què em prepareu aquest cop. A veure si... Doncs abans que res, felicitar-vos per l'audiència que heu tingut al primer programa. Merci. El programa més escoltat. Vinga, un aplaudiment, va bien! Oh, aplausos! Vinga, que va, comencem les tendències o què? Sí, comencem. Som-hi. Vinga, Tom Holland i Zendaya. Fa poc que sabíem que s'han comprat una caseta de 4 milions de dòlars a Londres. Recordem que en Tom és d'allà. I fa pocs dies veiem com unes fotos dels dos es feien virals per anar junts a un partit de hockey i altres llocs així, molt juntets, molt monos. Però és que no acaba aquí, perquè en Tom ha anunciat que deixarà d'actuar durant una temporada perquè porta molts anys sense parar. Crec que porta com 7 anys fent pel·lis cada any. Vale. Així que un descanset que segur que aprofita per estar amb la Zendaya. Digueu-me, veieu venir aquest descans o és totalment imprevist? Buah. Jo crec que és una mica... M'ha pillat una mica... Perquè Per amb tot el que està sorpresa. fent... Jo diria que no està bé aquest descans, eh? No, vull Perquè dir, la s'hauria d'aprofitar. Zendaya està com movent per ser com una gran actriu Sí. i ell l'última pel·li que ha fet és Uncharted. Bueno, Però que està segur molt que bé. molt taquillera segur que és. Sí, molt Sí. taquillera sí, però per la seva com... no està com actuant a pel·lícules que dius uau. Ja. Ja, i no sé si va dir que volia formar una família. Ah, no, això, o sé què, no. i jo- Això ho ha dit. Deixa-la ser... Sí, ho Sí, va dir que volia parar per ara Que fer... volia ser pare. Volia ser I jo, pare, no pues sé, no. i jo pensant... O sigui, vol ser pare i se'n va viure amb la Zendaya. O sigui, aquí hi ha una... Ja, ja. Sí, Sí, no, sí. però és en plan, no, deixa Vull dir, la no Zendaya en s'amaguen, pau, no? deixa que la Zendaya continuï treballant. És tot Sí. molt coincident, I no? ja No està. s'amaguen, no? No. No, s'amaguen. No s'amaguen. No s'amaguen gens. no. Res. Ara ja no, abans sí, que era com, no t'amaguis perquè ho estan veient. Jo no sé per Ja. què som... Però era més divertit, no? Sí. Sí, perquè si podies mantenir així... És com... Sí, perquè ara Mm. només els veus i jo quan m'has dit lo del descans, sabent que volia ser pare, jo, no, Tom, no, parem. Treballa. Sí, treballa. Roda. Sí. No, a més, que ens ha de representar els joves que no treballen Clar. fins als 28 aquí, a la mitjana Europa, pues, Ja. sí que és un estàndard, tio. No? Però és molt Exacte. jove, no? Quants anys té? No, No bueno, sé. és que la cara enganya, eh? Jo crec Però que té vaig la a mateixa buscar. edat que la Zendaya, el que passa és Segons- que se l'han segons- La Zendaya també enganya molt. Segons la Wikipedia, També, sí. té 25 anys. Per mi la 25 Zendaya anys? encara està Sí. xiquirap, eh? La Zendaya també Increïble. crec que té 25 també anys. 25. 25 anys. Són molt A joves veure, per ser pares, no. Jo, sincerament, no veig a la Zendaya sent mare ara mateix. No, La veig no, més modo pobre. Rihanna esperant-se Sí, clar. bastants anys. Ha d'aprofitar el seu moment. Sí. Sí, no? Però perquè perquè està, sí, en un, ara està en està un high momentazo. d'eufòria. està en un- Ara sí. mateix També no s'ha de dir que podem parar. veient l'eufòria ens costa molt imaginar-la com a mama. Ja Ara també, mateix. home, Vull dir, sí, crec que sí, això sí, ens està sí, influint sí, bastant. sí. Vale, vale. Vinga, doncs passem a la següent tendència. Protagonitzada per una parelleta no tan mona com la que acabem de mencionar ara. Ayuso i Pablo Casado. Sabíem que això tard o d'hora petaria. A Casado li va arribar que el germà d'ella s'havia lucrat amb diners públics i va presumptament espiar-la des de dins del partit. Sí, que si no després ens demanden i tenim problemes. Sí. Doncs ella no ha tingut millor idea que per acusar-lo d'espionatge dir que això de la corrupció era una mica cert. Però poca cosa, no baixem a molestar-nos, no? No entenem, vale? La cosa no acaba aquí. Direu, bueno, doncs ella surt dient que va cometre corrupció, doncs s'ha demanat públicament la seva dimissió. Pues no. Tot el contrari. L'altre dia es van mobilitzar milers de persones a Gènova, davant de la seu del PP, demanant que es presentés a la Moncloa. Sí, hi havia un hashtag. Vull que m'expliqueu vosaltres, vale? Perquè si no, és que jo ja no entenc res. Jo em vaig quedar flipant. I després vaig flipar més encara con 3.000 persones manifestant-se Ja. con Ayuso a Moncloa. I vull dir, aquí, en aquest país, maravilloso país, S'ha se normal- premia la sí. corrupció. S'ha normalitzat tant que ja és que et dona igual. Jo quan ho vaig veure vaig dir, bueno, understandable, have a good Tia, però day, s'ha amb lo de la corrupció, saps? Sí, però Vull s'ha dir- normalitzat i la gent és que li suda els collons sí, i es no ho manifesta entenc, en plan Ayuso a la Sí, Moncloa. sí, vull dir, però jo és que jo no entenc per què aquesta dona és tan icònica. No. Per la gent de Madrid, bueno, potser sí, però... I és que al no. final això acabarà beneficiant a Vox. Sí, O sempre tot beneficia el que vulgui Vox. fer Ayuso. Ella mateixa Ayuso Sí. diu, jo me'n vaig al PP i es presenta amb Ayuso por Madrid, com un partit Ja. independent. Sí. Jo no sé què li Ja veuen. dic jo que guanya. Vull dir, Hombre, li estan sí. dient a la seva cara, mira,
corrupción, le he dado tantos beneficios a mi hermano, i la gent no li importa. Això sí, si ve de No, la és molt Ayuso, fort. si ho arriba a fer el PSOE o algun d'aquests, No, la això que se cae. és que... Sí. Puc Sí. fer un incís? Sí, i Que tant. vaig veure fotos de la Mani justament el dia que van anunciar que la reina d'Anglaterra, Isabel, té Covid. Sí. I hi havia un cartell que posava Isabel, gràcies per les mascarilles. I vaig pensar que estava referit a la reina i ho vaig trobar de molt mal gust. Sí, una mica. Pobra Bueno, dona, es veia venir, T'imagines? es veia venir. A veure, la reina havia de tenir Seria fatal. Covid. Tia, però és que pot morir. jo Morirà. Bueno, però una cosa, aquesta senyora, que tampoc ens faci tanta pena, ho sento molt, si es mor... Vull Ja- dir, ja li toca ha una sigut la mica, reina no? d'Anglaterra, no ha fet... O sigui, ja Creieu està. que, si fos el cas, la reina d'Anglaterra sap espanyol? No, No, què va? té Si és pinta de- d'Anglaterra, la gent Ah, allà vale. només diuen sé parlar anglès i ja està. Ja, Ja ho però- entenc. Però No. aquesta senyora no va tenir una educació, en plan, una educació, sinó que la van educar per ser reina i ja I ja està. Com- està. sí. I a joder, està durant, eh? Clar, no, bueno, li va Ah, servir la van educar bé, l'educació. la van educar sí, bé. Sí, Sí, o sigui, sí. va servir, però... Jo vull la seva genètica, saps? Jo crec que, com diuen els Sí, MDLR, genètica. van Tia, a... però té quasi 100 anys i mira-la ja. Ah, Què ja. dius? Que, com diuen els diràs MDLR, ara? que la reina Isabel va anar a la uni de la calle, Sí, exacte. a la de la vida. Llavors, clar, això li va anar molt bé, va Eso aprendre va molt muy perquè bien. li està durant. Li està durant molt, Sí, sí. però que per això no em fa pena que agafi tant... O sigui, em fa més pena si agafa una altra persona Covid, saps? Vull Ja. dir, Crec que és ser com a The Crown. No sé si heu vist The Crown. una mica. Anar a parlar de Crown. Una Ah. mica. Propera temporada de Crown molt aviat. Sí? I canviem d'actors. Clar. Oh. És que exciting. Ah, clar, és veritat. Van canviant d'actors. és Veritat. una mica- Canvien cada 2 temporades, crec. Sí. Ah, això està bé. Sí, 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 està però a vegades com, podríeu fer-ho cada 3, perquè és com, a la que ja t'acostumes del tot, a és un com... actor... Sí, ja Això és canvia. com, Sí, quan, perquè- quan sí, estaves sí. a l'escola, que cada 2 anys et canviaven de companys i dius, Ja. ara un Ah, altre pues a cop mi un no, canvi. Ah, de companys, a mi no Jo vaig m'agrada. estar A tota mi la sí, primària amb la mateixa, vosaltres amb la no. mateixa classe, fatal. És A que mi des Barcelona dels 3 anys som molta fins a la gent. segona batxiller amb la mateixa classe. Encara pitjor, Que guai. Va estar bé. Però perquè era un poble, llavors els Però pobles... diferents... Clar. No, És que- no, és que no hi ha perdona. més gent, saps? Però eren diferents col·les, eh? Vaig passar de primària a Ah. institut a un altre col·le i tot i així es van mantenir junts. Que fort, doncs a mi cada però 2 anys em canviaven es va canviar de classe, col·le? Això està millor, eh? Es va canviar de col·le i tenia la mateixa classe que primària a l'altre col·le, eh? Sí, sí. Molt fort És això, molt fort, Les les això. casualitats de la Sí, vida. sí. Molt, eh? No, De fet, em vaig canviar a un col·le on no hi havia ningú del meu col·le i després de 2 anys, o sigui, a tercer d'ESO em vaig tornar a canviar. Ah, no sé per què estic explicant això. Bueno, Bueno, da és igual. tema. Que vaig acabar segon de batxiller amb els meus amics de 3 anys. Que Buah. fort. Ah, sí, jo també ho vaig fer, però clar, Però tu anaves a Dins- una dins d'un- concertadeta, tots junts sempre, no canviem mai, vale? És diferent, sempre junts. Aquí no canviem. Tens un cas a part. No que, compta. que té a veure això. Vull Que dir no que té- eren com Ui, 60, anàvem compte. fent un combo entre els 60 que anàvem movent, Clar, no? però Però... anàvem Clar, movent clar. igualment. Home, Sí, clar. igual que jo. Ah. Però Jo també anava a una sang concertada, fresca, eh? sang fresca, eh? Sí, no, Ah, està vale, molt bé vale. això de canviar l'escola, però jo també Mm. ho feia. El que passa és que a primària no anava allà, llavors no ens canviaven. Ah, si vols Ah, tirar no, una que mica de jo havia d'anar a promo, un programa d'en Carles a parlar de col·les. Ah, sí? És que els col·les, ojo, El donen molt déjà de vu. parlar. Cuidado, eh? Sí, és que El si no es déjà vu. barreja la Què és classe, això? es fan El déjà vu. problemes. Fem una mica de promo dels programes a la casa. Sí. Són bona gent, El eh? Carles està faltant. Està saltant en Carles. Tenim el Carles aquí de Des de tècnic. control. Us he perdut, mira. Hi hauria d'haver una càmera dirigida cap a ell. Sí, ja ves, eh? Que vaig a gravar i així en la versió de vídeo, mentre expliques la segona veuran el Carles saltant. Bueno, us explico el següent, si és veritat. Sí. Mentre ens fa el que... sí. M'agradaria que ens centréssim en estrena de la setmana ja, d'acord? Vale. Que sincerament estic molt contenta de poder anunciar Carla Simón guanya el Berlinale amb Alcarràs. Aplaudiments, sisplau. Aplaudiments, molt bé. Però sisplau. un senyor aplaudiment, no? Ole. Sí. Pues... I aplaudim perquè ja era hora que guanyés una pel·lícula en català i dirigida per una dona en aquest Molt prestigiós important. festival. Sí, és perfecte. Bé, jo crec que queda clar que estic emocionadíssima. Tothom. A més, el meu ADN és 50% lleidatà, i això encara ho fa Ah. millor. Però, com ho heu rebut vosaltres? Bé, Pues superbé, sí, molt sí. contenta per veure la dona, Sí. és una pel·lícula catalana. Exacte, és que és... Bueno, és com motivador, saps? Sí, Vull dir, molt. En No plan, sé. podríem... No ho aconseguirem nosaltres, no? Però Tu què podríem... saps? Per què Bueno, no? Tu què saps? No sé, és que jo sóc una mica pessimista. No, però tant Però- no, Maria, no. No. Però és molt motivador. Clar, A mi sí, m'ha agradat a mi m'ha molt. agradat molt això. I jo també tinc en plan sang de Lleida, llavors, guai. Ah. Joder, quanta gent... No, Podríem soc fer una d'Eivissa, excursió al evidentment. Carràs. Què? Podem fer una Sí, podríem fer excursió? una excursió al fem una, Carràs. sí, fem una excursió. Però què hi ha allà. al Carràs, a part de... Pues, Camp. camp. Doncs els Camp. actors, primer de tot els actors, perquè recordem que els actors no Sí. són actors professionals, Però, són Exacte. però què farem veïns com, del poble. què farem com el foraster, anirem allà amb el micròfon? Home, Sí, la senyora... exacte. Sí, És ja veritat, està. perdona, amb aquesta actitud no podria ser el foraster, perquè dius, què hi ha al Carràs? No. Això no s'ho diria. Què m'has fet res? T'has de meravellar amb el camp i ja està. Doncs aquí la I sorpresa, contemplar-lo. el següent programa, Quim Masferri vindrà a explicar-nos què és. No, és broma, ojalà. Han fet el Spoiler. foraster al Carràs?
No sé, però segur que ho fa, Crec que és no? massa gran perquè facin un No, poble. diu en Carles que no. Sí. No? Ho farà? No sé què ha dit. Que sembla que diu que Bueno, ho faran, Ho podria fer Ho perquè faran. se li Sí. acabaran No els faran. pobles, si no. Això encara Bueno, en tenim molts, Sí. Ja, però ja A mi m'encanta no hi ha aquest gent. programa, en sèrio. Si no, tornarà als pobles a dir, bueno, mira, aquest no s'ha mort, vinga, va, Sí. tornarà a dir-li. Queden 2 persones. Tràgic, Anirà allà. sincerament. Sisplau, senyor, expliqui'm, fes plorar l'espectador. Oh, sí. Ho fa molt bé, m'agrada molt el Foraster. Sí, però a sí, vegades sí. busquen massa la Icònic. llàgrima fàcil. Des d'aquí, Pilbert, som fans del Foraster. Sí, molt. Mm. Vlodimeris també és fan Sí. del Foraster. El Déjà Vu no ho sabem. Sou fans També, som també, fans del també. Foraster. The 20s en The general. 20s és fan del Foraster. Bueno, Doncs, per cert, hem dit que guai que sigui una dona que guanyi la Berlinale, però fèiem per un moment recapitulació dels darrers mesos perquè a millor pel·lícula o a millor direcció han guanyat la Clara Roqueta als Goya, la Chloé Zhao als Oscars, la Jen Champion als Oscars també, nominada ara, no? Ah, sí, sí, sí. Doncs Por fin. sembla que per fer ja un petit canvi respecte a la dona al cine, Ja era hora. i Sí. sí, dic petit perquè encara queda molta feina. Sí, sí. Vosaltres, com a dones del sector a punt d'acabar la carrera, com veieu el vostre futur? És a dir, Malament. m'interessa molt saber-ho de cara a ara que us toca incorporar-vos ja, perquè us Ja. queden mesos de carrera. Sí. Ai, Com el m'estàs veieu? agobiant. Ja, això ha sigut Vale. una mica arrinconada. El Però- futur jo el veig negre. Ara, no. Jo Però- no el veig però tan negre. jo és no el veig tan motivador, negre. com ha dit sí, abans a mi la m'ha Maria. a mi Això m'ha sí. motivat això, a mi em motiva. Vull dir, serà difícil, però Molt mira, difícil. amb més esperances que Vull dir, al perquè ja és principis de difícil carrera. entrar en el sector sent... Bueno, Una és difícil persona comentar, random. ser una random, i Sí. sent dona, pues, encara més. encara més, les coses com són. Però bueno, les coses Ja no només estan... entrar, que et vagi bé, i que et Sí, siguin, sí. i que et reconeguin com a respectin, algú professional realment, no? Sí, Sí, però bueno, les coses estan canviant i aquí estem nosaltres també per canviar-les. sí, I sí, sí. Molt bona actitud, Sí. sincerament. Ho veus? Com no has de ser Mujeres pessimista. empoderades. Exacte. Vinga, va, doncs passem a la secció especial. Avui estrenem nou format. Podem dir... Oh, quin honor, si voleu. Sí, sí. Sí, sí. A ver que Que no guai. estem preparados, Tinc por, tinc molta por, Doncs hem parlat de diners públics, així que avui us portem un nou joc. Vale. Qui ha torejat més a Hisenda? Interessant, guai. Ah, sí. Com a dades estàndard, utilitzem les llistes oficials publicades pel Ministeri. Vale. Que no ens diguin... Anem a dir això, que després no ens vingui aquí a dir-ne la cantant de Exacte. turno què m'heu dit aquí? No, no, ho diu Hisenda, Vale, Jo em vale, curo en vale. salut. Perfecte, perfecte. Doncs, La susoditxa cantant de turno. ja, exacte. És que Déu-n'hi-do. Vale, doncs, exacte. Primera dada. Hem d'adivinar o alguna cosa? Sí, el Sí, joc és no? que anirem dient una persona o l'altra Vale, i guai. en base a la que sigui la que ha defraudat més o la que deu més, passem a la següent aquesta o la següent. Vale, diguem-ho així, perfecte. Perfecte. O sigui, aneu dient... Heu d'aguantar, aviam qui aguanta més, vale? Heu de dir qui creieu que ha defraudat més. Sí? Vale. Doncs que va. guai aquest joc. Això està En molt aquest guai, país això és està molt guai. increïble. Dona per molt, Ens dona ha per costat molt. triar perquè hi havia tanta gent que és com, a veure, Exacte, que tothom els tindrà exacte. aquí, sí. Doncs va, qui deu més diners a la caixa? A la caixa pública, vaja. Kiko Matamoros o Samuel Eto'o? Penseu. A ver, es que els futbolistes, entre Els Messi y els todos futbolistes, estos, sí. cuidado. Pero es que Kiko Matamoros está muy mal, ¿eh? Yo És que veo tot, mucho tot salva. pinta molt malament, pels dos. Vull dir... Hòstia, no sabia què dir-te. Potser amb el futbolista? No. Ai, Va, no Kiko, sé. Kiko Matamoros. Podeu dir per separat, vull dir, no cal que opineu el mateix vosaltres. Clar, és que jo A veig part, la gràcia és Sálvame que- i crec que hi ha hagut problemes. No sé, els 10, Aquí tothom que hi ha a la llista deu Sí, diners. sí, Sí, Vale, vale. sí. Presumptament deu Per què diners. creieu que més? Sabent que els dos han defraudat. Si tu dius el Kiko, jo dic el futbolista. No, Sí, no ho diguis per dir-ho, No, no, és que compariu entre perquè vosaltres, no A veure, veureu. pensant en que el futbolista potser guanya més diners Clar. que el Kiko Matamoros, Clar, doncs clar. potser pot deure més. Per tant, Vale. És que no ho sé. vull dir, no em Jo tragueu, soc molt indecisa. no em tragueu una conclusió comuna, vull que competiu No, entre no, vosaltres. jo he dit Kiko Matamoros. Pues jo el futbolista, da igual. Doncs és Samuel Eto'o. Ui, tot. Kiko Matamoros presumptament deu 700.000 euros i Samuel Eto'o 900.000. Ah, bueno, més o menys, Vull Sí, dir, sí, sí. Vale. Què havia dit el futbolista? Jo. Vale, doncs Mary, malament, 1-0. Fatal. Va, no passa res. Següent, Aquí ho compartim tot. Samuel Eto'o o Ana Torroja. Ostres, però ja millor és més, Sí, no? Jo crec que sí. Jo, a mi, sí. Jo crec que sí. Bueno, doncs segueixo dient Samuel Eto'o. I tu? Ana Torroja. Per fer-ho diferent. Doncs la Maria porta 2 punts i la Mary 0. Vale, jo estic confiant massa en l'Eto, bastant. Ja. Jo tenia un bon record d'ella, Després no. O realment, aquests són els morosos que Hisenda ha publicat, perquè ja tots els que hauran silenciat Ja, per ja, darrere, segur. vale? D'acord, següent, no? Sí. Seguim amb Samuel Eto'o o Rodrigo Rato. Ah! Deu ser rato. Sí, no? Ara
ara sí. Rato? I tot parem, sisplau. Sí, jo crec que sí. Molt bé. Doncs teniu raó, Rato va defraudar més, va defraudar... Vinga. A mi em va Leto sorprendre. només 900.000. Pensava que seria més, Jo em pensava que seria molt més quan ho vaig Sí. llegir. Dic, hòstia, Déu-n'hi-do. Vull dir, és S'ha- molt fort, però... Vale que l'han condemnat per també altres coses. Sí, Vale, han enfonsat Bankia, vale, sí, corrupció i això, però no, Hisenda només 1,3 milions. Bueno. Ojo a la següent. Rodrigo Rato o Shakira. Hòstia, la Shakira va tenir molts La problemes. Shakira. Recordo aquí, si la Shakira ens escolta a casa del Piqué o alguna cosa, presumptament ha defraudat aquests diners, no s'ha I a més condemnada. estimem molt a la Shakira. Sí, per tant. Sí, I el Piqué l'estimem la moltíssim, La també. Shakira, també, la sí. Shakira és Perquè és icònica, però jo crec que és la Shakira. Sí, jo crec que també. Va tenir molts problemes, sí. Sí, efectivament, la Shakira, i És per que, a bastant. Diria la xifra, però no la diré perquè amb els següents potser us podríeu confondre, vale? Vale. La direm després. La següent. Shakira o Dani Alves? Ai, Déu meu. Va de futbolistes, Si això. us pot Ja ajudar, ho veig. no apareixerà ningú que tingui menys que l'anterior que hem dit, vale? És a dir, més o menys anem escalant. Vale. Vull dir A que veure, no. Dani Alves ha tornat. Per tant, a lo mejor la deuda ja està saldada. I no, millor no era tant com la Shakira. És que ja No és sé. la Shakira... Estic dient tonteries. Estàs segura? No. Ja. O sigui, jo parlo sense parlar, saps? O Ara. sigui, sense pensar. Suposo que no tens cap llista d'Hisenda d'amorosos a casa, per tant, T'imagines? ja entenc que esteu opinant, Uah, però és que la Shakira té com molta pasta. Sí. Per defraudar, saps? Sí, la Shakira. És que la Shakira... Ens estan fent el lío. No sé, jo no sé. Jo crec que és la Shakira, com que jo vaig perdent, jo... Shakira? La Shakira, sí. Pues jo al Dani Alves. Doncs... Mary, guanyes tu. Toma. I estic a un punt de la Maria a falta de l'última pregunta. Vale. Vinga, va. Empate o gano? Vinga, va, mentalitat. Vale. Si la música un xan-xan. Xan-xan. Bueno, això posaràs tu, no? Shakira o Leo Messi? Leo Messi. Leo Messi. Segur, Estàs segures? seguríssim. Seguríssim. Sí. Seguríssima. Segurament Vols- serà que no, però... No te la vols Seguríssim, jugar? Segur. No sé que la jo pots crec que empatar. Leo Sí, jo Messi. sí. Doncs és la Shakira! Presumptament. Sí. La Shakira presumptament va estafar 14,7 milions. I Messi oficialment ara mateix 4,1. 4,1. Hola, en sèrio? Sí. Amb tot el que es valia amb Messi, per això pensava que... Perquè juga al han Barça. jugat amb Ja, nosaltres. sí, és perquè juga al Barça, perquè Sí, la sí, sí. Shakira, vull dir... I molt Cristiano icònica, Ronaldo però també li va 14 passar, no? milions, Sí, però quan sortia als mitjans sortia Cristiano amb la samarreta de Portugal i Messi amb la del Barça, sempre. molt fort. Cristiano de fraude Hacienda i surt sempre de Portugal, molt graciós. Típic. Deixem ja els Que lladres, fort. que arribem a l'última part del programa. Presumptes lladres. Presumptes lladres, sí. Presumptament. Shakira, et recordo que et seguim estimant. T'estimem molt, Sí, tens Shakira. molts temes. Sí, ens és igual que robis, eh? No. Sí, ens és Sí, igual. no calia, Roba'm però el que bueno, vulguis. calia. Ja, amb els diners que tens no calia, però bueno. Ja. És hora de les contrarecomanacions. Com sempre, ens haurà de contrarecomanar un lloc, una activitat, una cosa que no desitgeu que els nostres oients experimentin. Pues mira, jo li vaig dir ahir a la Mary, Digues, Maria. vale? Ho vaig pensar, és que hi ha gent que es veu, o sigui, que pren un ibuprofeno abans Sí. de sortir a festa pensant que el No. dia d'endemà no tindrà ressaca. Pues Fatal. no feu això, No. perquè alcohol i pastilles, alcohol i més drogues, no. Si vas a una cosa, vas a una Sí. cosa. Ja te prendràs l'ibuprofeno, pues el dia següent. Volem enumerar la resta de bajanades que es fan? En plan, beure Moltes birra el dia coses. següent perquè se't calma la Exacte. ressaca. Accepta la ressaca i ja està, tio. Ja, no vull dir, passa, no controla't una moriràs. mica, Jo crec que saps? el Perquè si no millor vols estar malament, et controles una és- mica i ja sí. està. Prendre alguna cosa per quedar-te a dormir tot el dia. A veure, si tu No vols tornar- veure, tens ressaca, doncs la tens. Vull dir, ho has Sí. decidit Sí, tu. no passa no, res. no barregis perquè al final te va dar Contra- algo i te vas Diuen a que morir. la millor manera és anar menjant i bevent per igual tant com veus durant la Clar, nit, però durant. clar. Perquè la penya veu a Clar. les 5 del matí i menja a les 5 del matí quan ja té tota l'estona. que és Clar, com- clar, no, A no. A veure, no. una mica de sentit comú, no? El Exacte. kebab Sí. de després de la festa. El què? El kebab de després de la El festa. O kebab... els xurritos. El kebab Xurritos. tens gana, xurros, però el kebab i oh. els xurros te'l menges després, no. Ha de ser dins de la discoteca, eh? Sí, clar, al mig de la discoteca li demanes al cambrer un kebab, ja està. Veurem, veure a si te'l tothom, posa. Ojalà, a tothom eh? sortia amb Es salsa blanca forrarien. a la camisa. Sí, Salsa si les blanca? discoteques tinguessin com un post de menjar. Ojo, es Cuidado. forren. Us estem donant una idea. A més, si el cobren igual de car que els cubates, anem Ui, llestos. hòstia, sí. Sí. Pues aquesta és la meva contrarecomanació. Sí, guai. La teva contrarecomanació és no prenguis un ibuprofeno abans de sortir de festa, no? Exacte. Sí. O sigui, no siguis idiota. No siguis, efectivament. Bàsicament. Penseu una mica. Espero que cap idiota deixi d'escoltar-nos ara. Però bueno. Mary. Vale, la meva també és de salut, vale? I és sempre que vas a la muntanya, sobretot a l'hivern, posa't crema de sol a tot arreu, vale? Això és Perquè molt jo aquest cap de setmana he estat amb els llavis cremats, val? I un dia vaig anar a la muntanya Que i em mal, vaig no? cremar tot el pit. Vull dir, no, crema de sol a la muntanya. A la I a muntanya l'hivern i a la també. platja. Bueno, sempre, crema de sol sempre.
Punt. A la platja, que aquest estiu la Maria, que jo soc molt morena, se'n va a la platja bueno, amb és nosaltres. que a la platja jo ho dono que la gent ja ho sap, saps? Sí. Bueno, No feu com jo, Bueno. poseu-vos... Els que són molt morenos no, Maria? Sí, però després us cremeu, Ja. No us confieu. No, crema de sol sempre, que si no Sempre, tindreu arrugues, ja està. Exacte. Doncs fins aquí el programa d'avui. Oh. Ja, Guai. que has passat ràpid. Sí, molt m'encanta ràpid, aquest programa. Mary, Oh. Maria... Vinga, va, aplaudim. Vladimir també. Sí, ens agrada molt, Guai. Gràcies. Esperem el segon ja que el publiqueu. Ja l'heu gravat, no? Sí, Sí. ja està. Doncs moltes gràcies per venir avui. Recordeu, estimada audiència, que les trobareu les reines dels safarets cada setmana al Bloody Marys, aquí, a The Twenties. Cada divendres. Així. I gràcies, com sempre, a vosaltres, oients, per acompanyar-nos un programa més. Tornarem la setmana que ve amb més col·laboradors i més tendències. Adeu! Adéu.